La veritat, a mi només m'agrada la ficció, és l'únic que m'interessa. El que passa és que a l'editorial els semblava bé la idea, que cultivés una mica aquesta faceta de periodista, i era un bon moment per fer-ho. I aprofitant l'avinentesa d'aquests canvis polítics que estem vivint, doncs va semblar interessant també fer una cosa de no ficció, una cosa d'assaig, si és que això es pot dir que sigui assaig, quan realment és un recull de coses que he escrit, d'idees. A cap i a la fi, sí que és no ficció, és cert, però me trobo còmode perquè la no ficció avui dia és tan insensata l'actualitat que te permet anar-te per les branques, que és el que he fet una mica, no? Vull dir, parteixo de referents reals, però per la formació professional me n'acabo anant a vés a saber on. Sempre que he aparegut en mitjans o Twitter o el que sigui parlant d'independència, doncs mira, s'ha acabat creant polèmica, ja sigui perquè no tinc gaire mesura en aquest sentit o perquè la gent té la pell molt fina, és més aviat això últim, no? I no és que una cosa vingui de l'altra, vull dir, el llibre no té a veure directament amb aquests temes, que passa que sí que apareixen això, tangencialment, es toquen en algun capítol, són coses molt separades, són idees meves de fa mil anys. Perquè era curt, no, ara en sèrio, teníem alguns títols que va proposar l'editorial, però aquest hi era allò típic, no? Sabíem si fer 100, si fer 1.000, i al final 99, que és, ho trobo és bastant simptomàtic, no? De com treballo jo, que mai acabo les coses. Doncs 99, per no fer-ho rodó. I llavors faltava trobar un verb contundent per saber que no estàvem fent una llista a la compra de coses ni un manual per la independència de Manguard, i estàvem eliminar, aniquilar, no sabíem, al final vam triar aniquilar perquè quedava més clar que en l'esperit aquest satíric del llibre quedava bé, no? Vull dir, són coses que sí, que s'han d'aniquilar de Catalunya per ser independents. Vull dir, és una manera de parlar diferent a la que estem acostumats, i el que volíem era desmarcar-nos del discurs aquest amable que portem, de parlem-ho tot, fem-ho bé, trobem una via. Doncs aquí ni vies ni res, aquí és directament aniquilar. Em vaig deixar uns quants capítols, vaig escriure 108 o 109 i vaig fer una criba, una petita criba que em semblava que serien més d'actualitat, i van apareixent, va renovant-se el llibre, no? Per exemple, vaig escriure el de la Bruixa d'Or, el Xavier Gabriel, i abans de que fes unes declaracions molt indignat amb el tema de la grossa de Nadal, tot això li fa guanyar certa actualitat al llibre. El llibre és molt actual perquè està escrit des de fa 3-4 mesos, és això, molt ràpid aquest estiu, a correcuita, amb idees que ja tenia, amb idees d'articles que ja havia publicat, i la gran majoria amb coses que sempre m'han indignat sobre el tema català, repartint una mica a banda i banda, perquè no és just atacar només els que defensen Espanya des de dins de Catalunya, sinó catalans que defensen a Catalunya a mans i mànigues, i a vegades una mica sense sentit. Vaig deixar posar un capítol d'una cosa que s'ha d'aniquilar però que hagués generat molta polèmica, que és la botifarra dolça. No la suporto, s'ha d'eliminar a Catalunya, ja em sap greu no posar-la. El que passa és que els altres capítols, vull dir, tots me'ls estimo per igual, els conceptes trobo que són correctes, els que hi ha, els que proposo que siguin aniquilats, i aquest de la botifarra dolça em vaig... li he posat 100, però el 100 no queda tan bé com el 99. Fem una presentació oficial a Barcelona, a la Casa del Llibre, el proper dijous, dia 24, i farem una Figueres tot seguit, evidentment. No sé quan, una setmana, 15 dies, la farem aquí, al Culturale. A Madrid, de moment, no, perquè no està en castellà, ni dubto que es tradueixi aquest llibre, perquè és molt localista i no l'entendrien. Però bueno, mai se sap.